El Centre Espai Cultural ha dut a terme el primer simulacre del nou pla d'evacuació de l'equipament. Mira, el simulacre ha costat a un incendi que s'ha produït en la planta baixa de l'edifici, el qual ha disparat el sistema de detecció d'incendis que tenim en l'edifici i ha provocat l'alarma. En una primera part ha actuat els primers mèdics d'extinció, que és el cap d'intervenció que hi ha en el centre. Aquest no ha pogut d'alguna manera actuar sobre el foc que s'ha produït, era un foc fictici, no era un foc real, i ha tingut que trucar als diferents elements que han d'actuar en segona fase, que són els bombers, que és a través del 112, i la policia local per fer el control d'accessos. A partir d'aquí s'ha fet la valoració d'evacuar el centre per part dels bombers per la necessitat d'aquest incendi i s'ha produït el mateix. S'han col·locat una sèrie de trampes, per dir-ho d'una manera, per veure si realment s'ha fet una evacuació real. Hem col·locat una persona discapacitada en un local del centre que ha de ser acompanyada en la seva evacuació. Hem posat gent dispersada pel centre amb dificultat de poder trobar-la per veure si es fa el control amb els diferents estaments i s'ha produït correctament tota l'evacuació del centre. Hi ha hagut dos o tres problemes especialment amb el centre de control, però això és solucionable de forma molt fàcil. Un simulacre en el qual han participat bombers, policia local i els treballadors de l'edifici municipal. La valoració és positiva, el fet que és el simulacre i ens donarà totes les dades per poder analitzar ben bé com ha anat i el que ha passat. I crec que això és el que dona la tranquil·litat, que quan ens trobem en situació real els treballs estan ben fets i no hem de tindre el problema que per una errada les coses no funcionin. Els simulacres fan efectivament aquest treball de veure què fa cadascun amb cada responsabilitat que té, que a més està molt ben estructurada perquè només cadascú ha de fer el que toca en situacions extremes. A partir d'aquest simulacre, l'Ajuntament traurà conclusions sobre aquest pla d'evacuació i, si fos necessari, farà els canvis pertinents per tal de solucionar els problemes que es detectin. El proper any es farà un nou simulacre, aquest cop a la tarda i en horari de màxima ocupació, però encara no estan concretades les dades. El simulacre ha durat aproximadament 20 minuts i, passat aquest temps, s'ha restablert el funcionament normal de l'equipament.